per dedicar-los a la sanitat. Amb el pacte fiscal que defensa el govern Mas no n'hi ha prou? És que és absurd, és que és mentida. Una fórmula No, semblant és al que és un concert engany, econòmic? és que és un engany. És que és un engany. El que és un engany? El pacte fiscal. Primer és un engany. Encara que s'aconseguís? No, és que primer que no s'aconseguirà. No s'aconseguirà, escolti, això ja li va encomanar, i hi ha unes paraules molt clares del president Pujol l'any 99, la seva última investidura, en la qual deia que l'objectiu principalíssim d'aquella legislatura era aconseguir que la Generalitat recaptés, gestionés, liquidés tots els impostos que es paguen a Catalunya. I que això li encomanava al conseller Mas, expressament ho va dir així, l'any 99. Estem a l'any 2011. Què s'ha aconseguit? Què pensen? Aconseguiran un govern del Partit Popular amb majoria absoluta? Què es pensen? Que els diners que s'emporten de Catalunya, que ells els dediquen als seus ciutadans, als espanyols, els hi tornaran així per bon cor? Però si s'aconseguís, li torno a fer la pregunta. Però és que no s'aconseguirà. Ja, però si s'aconseguís, seria la via de solució? Si s'aconseguís, seria la via de solució en quant a recuperar els nostres diners. El dèficit fiscal. Ara no s'aconseguirà. I a més, en el Parlament de Catalunya, el que han votat Convergència, Esquerra i Iniciativa, és un engany. Deixen fora les cotitzacions socials. Les cotitzacions socials, si es dediquessin a pagar les pensions a Catalunya, cada pensió ara, avui, pujaria 2.500 euros cada any. Cada pensionista, cada jubilat, cada vídua. Això ho han deixat fora. Perquè també roben els diners de les cotitzacions socials i de les pensions. Parlen només d'establir allò que gestioni l'Agència Tributària de Catalunya. I, a més, de cara a un govern del Partit Popular amb majoria absoluta. Escolti, a veure, és que aquí hi ha una cosa que una amiga deia Einstein, que era si vols resultats diferents, fes coses diferents. Durant 30 anys s'ha intentat aconseguir això amb l'Estatut antic, amb l'Estatut nou, com? Col·laborant i arribant a un pacte o una entesa amb el partit del govern, amb el govern espanyol. I s'ha fracassat sempre. Per tant, es vol aconseguir això, fem coses diferents. Perquè fent el de sempre arribarem al mateix fracàs de sempre. I fer la cosa diferent és una proclamació unilateral. Totes les independències són unilaterals, totes. Totes les 150 independències dels últims 100 anys són unilaterals.